crec que esteu enregistrant els darrers catalanoparlants del Rosselló. La manera rossillonesa de parlar català són els darrers. Al poble hi havia 7 o 800 persones, tothom parlava català. Haguessis parlat francès, haguessin pres per un idiota. Ma mare sempre pas parla francès, la meva. Tothom parlava català a l'època. El francès el van aprendre un poc a escola, perquè a escola, quan eren dins d'escola, parlaves que francès, Depuis que me recordo, jo som sempre vist escrit. Parlar francès feia propre. I si parlaven català encara ens feien punir. Jo me vaig fer trencar el nas sempre. Oui. Ah, sí. On m'a foutu un cot de punts al nas. Vous parlez français aux enfants et pas catalan. Voilà. Bon, mais c'était vraiment catalan parce que lui, s'il rencontrait mes grands-parents, parlava el català. Ens deien, el dir cal parlar francès a casa, perquè així aprenen més bé a l'escola. Nosaltres mai havíem parlat francès a casa i bé, vam parlar francès. Actualment som un dels departaments més pobres de França, amb una immigració francesa espantosa. Són 5.000 francesos cada any. Aquí es diuen nous catalans, però de catalans de res. Me sembla que la meva vida sembla més a una vida de català que una vida de francès. Per tota la gent del país que té aquell català passiu, és una qüestió de voluntat. Jo soc content i soc fiat que els meus fills i els meus petits fills parlin el català. No hi ha per tirar coets, evidentment. Però, malgrat tot, sempre hi haurà algú que parlarà català aquí sempre. Sempre.